L'únic partit que en aquests moments a nivell de tot l'estat espanyol està en un govern autonòmic amb responsabilitats en una conselleria que porta per nom canvi climàtic són els Verds ECO del País Valencià. Crec que nosaltres en això som una punta de llança i és una tasca que s'està fent, però que no només s'està fent en el govern valencià, sinó que des del seu àmbit s'està fent en molts altres llocs on també hi ha destacadíssima presència de gent del nostre partit, com és, i no vaig a descobrir-ho a cap dels que vaig a dir ara, com és Josep Pegretzi en l'Ajuntament de València, en la regidoria de mobilitat, en totes les tasques que s'estan fent, en totes les iniciatives que s'estan portant a cap, i els nostres diputats, tant Juan Ponce com Cristina Rodríguez, però podríem fer això molt més ampli, perquè realment la nostra representació en molts ajuntaments i en molts equips de govern municipal al llarg de tot el país també és evident. Sabem que tot això es fa gràcies a que gent com Carles Arnal en el seu moment van tindre la intel·ligència d'adonar-se que el lloc de Verds ECO estava en una iniciativa potentíssima que és la que ha canviat aquest país i la que està canviant aquest país, que és Compromís, i creiem que això també nosaltres ho hem de posar en valor sempre que parlem, perquè el que li passa a Verds ECO no s'entén si no s'entén també dins de Compromís. Però tots aquests processos de creixement tenen també disfuncions, és a dir, el nostre partit fa uns mesos, fa uns anys, no apareixia en premsa, diguem, a nosaltres només se'ns coneixia per iniciatives de resistència, de protesta respecte a polítiques depredadores que s'estaven portant, però teníem moltíssimes dificultats per arribar als mitjans. Ara nosaltres hem arribat a les institucions, tenim una implantació molt més gran i és evident que també hem arribat als mitjans i ja no en coses xicotetes, sinó en presència gran. I en aquest sentit, en els últims dies hi ha hagut tota aquesta polèmica en relació a funcionament intern del partit i a qüestions internes del partit en relació a la suspensió d'aquest grup de militants que d'alguna manera ha tingut moltíssima presència en premsa i que nosaltres no havíem volgut dir res al respecte. Fins ara només s'ha conegut una versió i nosaltres el que volíem avui en aquesta roda de premsa és d'una manera detallada donar-vos la nostra versió concreta en aquest sentit. Jo només vull dir que tot el que s'ha fet en compliment d'uns estatuts que estan a l'abast de qualsevol, és a dir, aquest partit una de les coses que s'ha caracteritzat és per la transparència, ho està fent també en les seues gestions com a govern allà on estem, i tot s'ha fet des d'aquest compliment dels estatuts, tot s'ha fet per incompliments del que diuen les normes del nostre estatut i tot s'ha fet també amb votacions massives en tots els òrgans de govern del partit, no només en l'executiva, sinó també en la mesa de país y també en les asamblees del partit. Ir a buscar el descrédito del partido fuera de nuestra organización, cuando hay un mecanismo interno que es el que la ejecutiva se ha visto obligada a tomar, que es pedir la creación de esa comisión de arbitraje, que se crea en una mesa de país, que es donde toca por el 25 a favor y una abstención, la composición de esa comisión de arbitraje, es decir, por unanimidad prácticamente del partido, y esa comisión decide unas sanciones porque no puede ser de otra manera. Y en ese proceso varias personas se desvinculan de todo esto. O sea, alegan, se habla, hay un proceso de mediación y algunas se desvinculan. Entonces, pues bueno, ha sido una actitud reiterada de incumplir nuestra propia normativa, que es muy sencilla, pero claro, no aceptar las decisiones de la mayoría y saltarse la soberanía del partido, pues son cuestiones muy graves, como dicen nuestros estatutos, que al final merecen una sanción, como dicen nuestros estatutos. Y es muy triste haber llegado a este punto, porque si ellos hubieran cambiado de actitud en este tiempo, pues igual que las otras 4 personas que se han desvinculado, pues podría haber quedado esto en nada. Y nosotros no hemos hecho público este proceso porque consideramos que es una cuestión interna. Claro, sacarlo fuera al final ratifica la intención de estas personas de hacer daño al partido, lo cual consideramos pues muy triste y muy negativo para todos. Bueno, que els companys que han estat expedientats i sancionats, quan han fet declaracions en els mitjans de comunicació, han donat una sèrie d'informacions confuses, insinuacions, entre elles, en algunes de les informacions que van fer, relacionaven el meu cessament recient en què tinguera alguna cosa a veure en la seva posició i en els seus plantejaments. I vull aclarir que això és absolutament fals. He reiterat sempre que el cessament el vaig demanar jo, a petició pròpia, per motius estrictament personals, que no tenen res a veure
en l'acció política nostra i que no té sentit que aquestes persones, en la intenció que siga, mesclen coses i vagin fent una bola i implicant a uns i altres, i des de luego el meu cessament, insistisc, el vaig demanar jo per motius personals que me reserve i que des de luego no té res que veure amb ells, amb aquesta qüestió. Això que quede ben clar, i al contrari jo dono totalment el suport del treball que està fent-se en les institucions per part del nostre partit. Després d'anys de treball, tenim ara els Verds Eco unes responsabilitats molt importants en les institucions. Està fent-se en molts pocs mitjans un enorme treball compromès per la sostenibilitat del nostre territori, pensant en les persones, en el país i en tot el planeta, i això és el que tindríem que estar ara tots apoyant i centrats, perquè és la nostra responsabilitat i és el treball de tots, i bàsicament és el treball de tots, exceptuant algunes persones que han preferit donar aquesta visió que jo crec que no és encertada. El que vam buscar va ser les persones més capaces, les persones amb major capacitat de treball, de coneixements, i ens va importar ben poc si eren de la nostra organització, eren independents. De fet, la major part eren independents i no buscàvem primar gent d'ací o d'allà. El que buscàvem era configurar un equip el més potent possible, perquè teníem una responsabilitat molt gran, insistís, teníem que buscar persones molt preparades i les decisions se van tindre que prendre molt ràpid. Encara així, totes les propostes que es van fer se van passar ràpidament als òrgans del partit, a l'executiva primer. Recorde com a mínim 2, si no 3 executives, on se va explicar amb tot detall les persones triades, per què, com, en quines circumstàncies estaven presents aquestes persones que van configurar una plataforma d'un grupet i van poder escoltar, preguntar, rebre tota classe de consideracions. Com que ho van demanar, se va votar, i se va votar sempre en aquests òrgans en una majoria molt gran a favor dels acords que s'havien adoptat en la configuració de l'equip, i més tard en la mesa de país també. És a dir, que en tots els òrgans de decisió se va rendre les explicacions i justificacions, se van sotmetre a discussió, se van valorar, se van votar, i van quedar sempre aquestes persones en una minoria molt clara, aclaparadora. És aixina. I no obstant, ells van continuar plantejant-lo, tenien tot el dret que volgueren, però jo pense que les fórmules millors sempre són les constructives. Qualsevol organització política pot millorar-se, la nostra també, i aquest debat va servir perquè se feren propostes de millorar aspectes de funcionament intern, benvingudes. Algunes persones que després s'han desvinculat d'esta plataforma van aprofitar per fer propostes concretes de millora que se van tindre en compte en quant a terminis, per prendre decisions, per publicar, de les actes, perfecte. Tot el que siguin millores democràtiques, benvingudes i endavant, però van quedar un grupet de persones que no van seguir aquesta via, diguem, constructiva, positiva, de plantejar millores, sinó una confrontació molt forta y que ha conducido a lo que se ha explicado ya. Simplemente deixar esas cosas claras. Como sabéis, los partidos políticos son espacios, son generalmente, y Verds Eco no es una excepción, son espacios generalmente de debate, de diálogo, a veces de discrepancia y otras veces de consenso. Pero hay actitudes, hay comportamientos que no son tolerables y que son inadmisibles. Y en este caso ha habido varios comportamientos de ese tipo y bueno, a mí me preocupa realmente que algunos medios se hayan hecho eco de esta información prácticamente sin haber tenido ni siquiera la versión de nuestro partido, ¿no? Sin haber contado con la versión de nuestro partido, haber contrastado esa información, porque realmente hay acusaciones muy graves dentro de... la hicieron en esa rueda de prensa, la han hecho reiteradamente dentro de nuestra asamblea y, como ya os ha explicado Juan Ponce, se han tomado esas medidas, pero no contentos con eso, en las últimas semanas, incluso en una rueda de prensa, se han vuelto a verter
estas acusaciones, muchas de ellas, como os digo, muy graves, como acusaciones de agresiones físicas, maltrato o mobbing, ¿no? Algo que estaréis de acuerdo conmigo en que no debe ser, o sea, cuando alguien, si esto fuera cierto, lo normal no es que uno salga a hacer una rueda de prensa, lo normal es ir al juzgado, ¿no? Y denunciarlo. Otras acusaciones que no solo son falsas, es que son ridículas, como por ejemplo esta de enchufismo, ¿no? Hablan de los puestos de confianza de Besecuo, que os aseguro que pueden contarse con los dedos de una mano. Y que, bueno, como sabéis, a partir del gobierno del cambio se ha hecho una reducción drástica de los cargos de confianza. La Consellería de Agricultura y Medio Ambiente no es una excepción, y en el gabinete de la Consellería hay apenas 4 personas. De esas 4 personas, 2 de ellas ni siquiera tienen ninguna relación con el partido. Luego, con respecto a los directores generales son personas, es el eslabón más alto de los técnicos, digamos, y se ha tenido un criterio totalmente, pues, por currículum, y tampoco son personas cercanas al partido, bueno, no cercanas, sino que relacionadas con el partido, me refiero. Podéis consultarlo en la web de Transparencia, que está en sus currículum. Y bueno, yo creo que más o menos mis compañeros han detallado todo el proceso, que ha sido, como digo, pues un proceso desagradable, porque esto pues siempre lo es, lógicamente, que no hay que darle ya tampoco más importancia, y que espero que con esta rueda de prensa pues se dé carpetazo a un asunto que es más bien una sinrazón que un asunto de relevancia. Jo vull agrair també a Carles, que ha estat ací, i tots els que ens ha ajudat per a que aquest partit ara pugui tindre llocs de responsabilitat en l'administració pública i pugui portar endavant, promoure tots els canvis que necessita el nostre país. Després vull donar tot el meu suport al nostre portaveu Julià Álvaro front a les acusacions falses que s'han fet per aquest nucli reduït de persones, i després explicarem i vos daré també detalls de quina ha estat la seva relació en el partit d'alguns d'ells. Vull subratllar també que, al contrari de lo que s'ha estat dient de la premsa i que han dit aquestes persones, ECO no ha pres cap mesura ni ha obert cap expedient per lo que ha passat, senzillament perquè no pot. Nosaltres tenim una relació política en ECO, però nosaltres som un partit sobirà. Totes les nostres decisions se decideixen pel nostre partit en l'àmbit del País Valencià. S'ha intentat també, com no se podia mitjançant ECO federal, d'anar a una altra federació i intentar marejar una altra federació d'ECO, que tampoc pot prendre cap decisió sobre la nostra federació, sobre el nostre partit al País Valencià, i tot ha quedat en res. Això és important també. Totes les seues denúncies han estat analitzades, s'han encausat legalment, hi ha hagut votacions del 80% de les meses federals dels informes de la comissió d'arbitratge dient que no hi havia res. Alguns, després de portar anys sense pagar, en el moment que, just un poquet abans de les eleccions, pagaren una quota per a veure si després podien tornar a ser militants, després de no haver militat durant anys, per a veure si podien optar a tindre algun lloc en una mena de què hi ha de lo meu. I aleshores nosaltres sospitem que com no donaven el perfil per tindre aquesta presència en els pocs llocs que teníem de treball en la conselleria, en l'Ajuntament, s'han iniciat aquesta moguda, que, com hem dit, en tots els arguments s'ha rebutjat. I aleshores vull subratllar això. Hi ha unes persones que no han militat des de fa molt de temps, no han pagat la seva quota, i després s'iniciaren aquesta qüestió, que ja està demostrat que no té cap fonament. El que no n'hi ha és fonamentació seria en les acusacions que s'han fet. Perquè n'hi ha una cosa molt clara. Totes aquestes coses se van portar als òrgans del partit, se van debatre, se van votar, van quedar en minoria una vegada i una altra i una altra i una altra, i davant d'això el que pots fer és acceptar-lo o seguir altres vies, però des de luego no la via de difamar o de buscar un conflicte
crec jo. Les motivacions, jo seria prudent, ells sabran per què ho fan. Es evidente que se ha intentado desprestigiar al partido y a sus dirigentes. Y eso nosotros pensamos que es inaceptable en una organización con la responsabilidad que tenemos en este momento. I jo voldria aclarir que d'eixes persones que se van desvincular, aquestes persones cal dir que inicialment tenien una visió crítica i la van encausar com tocava, fent propostes, i això és molt respectable, i entre aquestes persones sí que estan algunes que han sigut dels primers verds històricament i molt respectables, i continuen per a mi sent molt respectables, i des de luego ells mateixos se van desvincular de l'acció ja d'aquest grup més reduït, que bueno, motivacions a banda, jo sí que he escoltat de boca de diversos d'ells que ells sí que esperaven després del canvi polític que tindre algo. I la resposta era que no se pot garantir res per ser militant, han d'estar, el que se buscava era l'adequació a les responsabilitats i, bueno, en fi, això. Quede constancia de la primera roda de conjunta.